Comentar-vos que anem a fer una xicoteta variació de la programació que teníem pensada. Com anem un poquet endarrerides de temps, anem a intentar recuperar-la i la proposta és que la taula d'experiències docents LGTBIQ+, anem a integrar-la en esta taula, de manera que anem a fer la presentació tant de projectes com d'experiències tot seguit en esta taula. I després farem la presentació del material educatiu, de conselleria, dels nostres cossos i nostres drets. Si vos sembla bé a totes i a tots, d'acord? Bé, aquesta taula està configurada per companys i companyes que estan en els centres educatius fent formació, fent projectes, tinguent experiències en primera persona també. Ell és Jordi Jiménez, Amelia García i Esteve Juan. Ells mateixes se presentaran i comentaran el seu projecte. Molt bé, bon dia a totes i tots i molt agraïda a Comissions, a la Federació per donar-nos l'oportunitat de visibilitzar els nostres treballs dins de l'aula. Jo soc Amelia García, soc la coordinadora d'Igualtat al Centre de Formació Professional Públic Integrat Misericòrdia i vinc a contar-vos les activitats de sensibilització que hem fet per al dia de 7 de maig. A este projecte, xicotet projecte, l'hem anomenat Biblioteques Diverses i la contextualització és en el centre educatiu de la Misericòrdia, com vos he comentat. És un projecte per ampliar els coneixements del col·lectiu LGTBIQ+ a les aules mitjançant la lectura i el joc. Ara vos explicaré el tema de la lectura. L'equip que hem preparat aquest projecte de sensibilització som Amèlia, que sóc jo, la CIC, i Lorena Condón, que és la tutora del cicle formatiu d'integració social, que a més és la companya que fa classe al mòdul de context i metodologia, que és un mòdul que té com a continguts curriculars el col·lectiu LGTBI. Aleshores hem volgut fer un projecte que tinguera una relació directa en els continguts curriculars que estan preparant-se el nostre alumnat per a eixir al món laboral. De fet, voldria destacar la importància de treballar, escoltat a la companya del CIP Mislata, la importància que des de la formació professional treballem aquests temes perquè nosaltres i sobretot des dels centres integrats estem formant a persones que van a l'àmbit laboral. Aleshores ja és una qüestió pedagògica i de centre educatiu i és perfecta, però nosaltres li donem també aquest valor dins del que són les relacions laborals. Aleshores és important aquesta tasca que fem i a la companya li volia donar l'enhorabona per el seu projecte, que és molt potent. Bé, en el nostre cas de biblioteques diverses, la finalitat era combatir la LGTBifòbia en els centres educatius, ajudant a construir una societat més justa i oberta i ampliant els coneixements de l'alumnat. L'alumnat, que en aquest cas és un alumnat que els té com a continguts curriculars, però també era el responsable, és alumnat de trasbasar aquest coneixement o de fer una transferència a altres grups del centre d'altres especialitats. I tot això per a previndre els delictes d'odi a les aules. Els objectius generals, si n'hi ha alguna companya o company de la meva especialitat mirant, se dona compte que els objectius no estan, ahí tenim a uno, diguem que no estan desenvolupats en la professionalitat que caldria, però he intentat fer una cosa molt senzilla i molt visual per a fer ràpida, que s'entenga, sobretot si són persones que no es dediquen a la part didàctica de programar objectius i demés. Els objectius generals, descobrir els avanços polítics de les últimes dècades en matèria legislativa LGTBI, conèixer la història dels moviments civils, en concret el moviment de LGTBI, i previndre la LGTBifòbia tant en els contexts socials com en l'educatiu. Parlem de contexts socials perquè l'alumnat d'integració social pot treballar en diferents àmbits i pot treballar en diferents institucions, són ajuntaments, ONGs, etc. i poden treballar també en l'àmbit educatiu, per això és important fer la diferència.
Les metes que se proposaren era que l'alumnat coneixera la legislació relativa al col·lectiu, però a un nivell internacional, nacional i autonòmic, que també que feren un relat de la història del moviment com un moviment social actiu, és a dir, fer genealogia de com el col·lectiu, com nosaltres hem viscut al llarg de la història, les persones LGTBI, com hem fet aquest pas d'estar completament invisibilitzades a tindre ara tota una legislació que ens empara en el nostre territori, és important fer aquesta genealogia, perquè tampoc el recorregut és tan gran i hem de començar a ampliar-lo molt més. I en l'últim puesto, descriure els delictes d'odi que va comentar el company Néstor la primera jornada i les seues conseqüències ante conductes i accions LGTBI-fòbics en els centres educatius i contextos socials. És important el que va comentar Néstor, la diferència que n'hi ha entre que siga un delicte que tinga una conseqüència penal o que tinga una conseqüència administrativa. En tot cas, n'hi ha conseqüència i això és important que l'alumnat el sàpiga i a més ja per una qüestió d'autoprotecció, però també per a poder-ho comunicar en el cas que fora estiguera present en un d'estos atacs, no? I que es puguen assenyalar. Els punts importants d'aquest projecte, en primer, caldria, i ho ha fet Àlex, donem per suposat moltes vegades que tota la gent ens entén i nosaltres parlem en una naturalitat d'uns conceptes i moltes vegades la gent que ens escolta no ho sap, no s'ha donat, si ho sap s'ha oblidat. Aquest projecte volia en un primer moment fer una diferència i que totes les personetes que passaven per la biblioteca tingueren clar el que és la identitat de gènere, identitat sexual, orientació i expressió de gènere. Com se va fer això? Convocarem a grups del Team Misericòrdia a passar per la biblioteca on teníem muntat tota l'activitat i l'alumnat d'integració el que feia estava en la porta, tenia taules a la biblioteca que havien fet, l'havien decorada i tal perquè tinguera una ambientació i en les taules havien enfocat diferents banderes. Això era banderes perquè el que volien, la bandera queer, la bandera intersexual i la bandera trans, perquè volien repartir a l'alumnat en diferents taules. I a l'entrada repartien les targetes i cadascú agarrava la seva targeta i anava a la taula corresponent. Mentre estaven repartint les targetes, estaven al mateix temps explicant aquesta terminologia, que si aquesta és la bandera queer, estaven explicant això de la identitat de gènere que és. I tot això en un context molt informal, perquè en el primer moment teníem alumnat de cicles de grau mig i és alumnat que sap molt, sap de moltes coses i a més volen que sàpiguen més explicant-se-ho bé per a que ho entenguen. Un altre punt fort d'aquest projecte és tindre en compte que n'hi ha delictes d'odi i que n'hi ha una legislació que contempla que n'hi ha conseqüències de les coses que fem. Tot el tema de xarxes socials i tal, farem també una al·lusió al contingut que ha llançat l'ANDA molt breument per a saber què pots fer si estàs present o has patit un delicte d'odi. En tercer puesto hem fet les activitats i un altre punt fort era visibilitzar el treball. Totes i tots nosaltres que estem així, que es dediquem al món de l'educació, fem coses, fem moltíssimes coses. I aquestes coses que fem és important que puguem eixir fora i que puguem compartir i que puguem veure quina és la manera de millorar la nostra tasca docent i introduir que no siguin accions puntuals que estan molt bé, en aquest cas va ser per el 17 de maig, això està perfecte i meravellós, però caldria que també estiguera al llarg del curs i travessant el que són els currículums i demés. Fent visibilitat d'aquest treball, també treballem aquest punt. Ai, me n'he anat cap arrere. Ara mateix el poso ja.
Les referències. Les referències per a posar en marxa aquest projecte van ser en el primer lloc els llibres que se volien retirar en castelló. Al principi de curs sabeu que va haver una moguda a Castelló que es volien retirar uns llibres que se van repartir als centres educatius i en aquest moment, com a coordinadora d'Igualtat, vaig pensar que una manera de recolzar que aquests llibres es llegiren, que és per el que estan fets els llibres, vaig proposar al meu centre el comprar aquests llibres i dur-los a la biblioteca del nostre centre. Em van dir que sí, jo vaig passar el llistat i vaig passar un encastelament de per què volia aquests llibres. No eren qualsevol llibres, volia aquests llibres perquè aquests llibres estaven en aquest moment paralitzats i caldria donar suport. Em digueren que sí i els compraren. A partir d'ahir es comença a pensar com a coordinadora d'Igualtat quina vida li donaríem a aquests llibres, perquè està molt bé tindre-los a la biblioteca, però si no fem sensibilització d'aquests llibres, potser poquetes persones anirien allà. I d'ahir sorgeix aquest projecte. Altra de les referències, a banda dels llibres, és l'augment que n'hi ha dels delictes d'odi, com ens estan dient les xifres i han comentat els companys i les companyes. I després, un altre vessant d'aquest projecte era introduir els materials lúdics, perquè sempre és més fàcil, jugant, d'aprendre coses i passar-se-ho bé. I un dels objectius sempre és passar-se-ho bé. I a partir d'ahir vaig començar una investigació de quins materials, quins recursos lúdics n'hi havia per ahir, perquè en altres projectes hi havien treballat per el Dia de la Dona, el 25N i tal, sí que hem muntat alguna vegada xicotetes ludoteques feministes i tal, i un poquet arreplegant aquesta història volíem ampliar cap a tot el nostre col·lectiu. Les fases del projecte, torno a dir igualment tot abans, metodològicament quedeu-se'n la idea perquè si algú després vol està tot més desenvolupada. Però així ràpidet, primer l'anàlisi de la realitat on se van fer ressò del que va passar a Castelló. Jo vaig anar a l'aula, vaig comentar, està passant això, perquè jo no faig classe en aquesta tutoria. Jo soc coordinadora d'Igualtat, jo faig classe només a segon d'integració, a primer no. Però com després aquest alumnat és el que me ve a mi en segon, m'interessa treballar en ells i en elles des de primer. A partir d'ells començaré la planificació comprant els llibres i dissenyant el projecte de sensibilització que anaven a fer en el centre. Els centres educatius, cadascú sabem el que n'hi ha a casa nostra i al meu centre cal programar-ho en molt de temps i cal tindre un molt clar què vas a fer, on vas a fer, en quin material vas a exposar i què tal, perquè has de passar uns filtres. Anàvem passant filtres i passant els filtres i au. Després van fer l'execució, que l'execució va ser aquest dia, aquest 17 de maig, es va fer al llarg del dia, anàvem passant els grups per la biblioteca del centre, fent les activitats que ara després miraré el temps. Si em dona, ho explicaré, si no em dona, passaré al company. Se van fer les activitats als diferents grups, després se va fer la difusió en redes socials i se va penjar en el Padlet d'Igualtat, que és un recurs que tenim al Centre Integra Misericòrdia, en la pàgina web, ara després vos fa les referències, si voleu accedir. Són materials que jo he anat pensant aquests anys perquè el professorat que tinga interès en treballar dins de les seues matèries o dins de la seva tutoria els temes d'igualtat, convivència i diversitat puga tindre referències molt properes. I en últim lloc tenim l'avaluació que estem en procés. Les conclusions, he posat unes conclusions gràfiques, és una frase de Juan Ignacio Pichardo, que no hace falta ser ballena para ser de Greenpeace, i això perquè quan l'alumnat s'ho va passar pipa, el professor ho passaren pipa, a més tenien ganes de fer coses perquè venim d'una pandèmia, jo no sé si estem eixint o què és el que passa, però tenien ganes de donar-li vida al centre. Aleshores s'ho passaren molt bé i la idea que volien transmetre és que no cal pertànyer al col·lectiu LGTBI, no cal que n'hi hagi una personeta del col·lectiu en l'aula per treballar que podem gaudir totes i tots de la diversitat independentment de quina sigui la nostra orientació
la nostra expressió o la nostra identitat. No? I bueno, així tenim... no s'agarra, no passa res. El tenia vinculat però no s'agarra. És el que farem el resum d'un minut de lo que van fer. El tinc pensat al Padlet, el podeu veure allà. Els llibres que selecciona l'alumnat, perquè vàrem fer la presentació de tots els llibres, els vàrem presentar Lorena i jo donant-los l'argument del llibre per a que pogueren triar en funció de la seva simpatia, no? O de vegades antipatia, perquè el que les diem era que n'hi ha llibres o n'hi ha temàtiques que no coneixes, que te generen un poquet de rebuig i te generen rebuig perquè no el coneixes. Bueno, doncs així estan tots, estan referenciats en un altre lloc si alguna voleu, però això està circulant per les xarxes. I a banda dels llibres farem també un llistat de jocs i materials. Les activitats consistien en que una vegada se sentava l'alumnat a les taules, n'hi havia 4 persones en la pantalla perquè anaven a presentar el seu llibre. Cada hora se presentaven 4 llibres. L'alumnat es posava allà davant i explicava el que havia llegit. I a banda de llegir el llibre tenia que fer unes activitats. Les activitats que tenia que fer, tenien que signar primer de tot un contracte pedagògic on se comprometien a llegir el llibre i es comprometien a fer una sèrie d'activitats. Ells donaven un ventall de possibilitats, però si cap d'elles les agradava, podien fer les seues propostes. Aleshores n'hi havia gent que va fer flyers del llibre, perquè després se va inventar que n'hi havia una festa que anava de la temàtica no sé què, n'hi ha gent que feia esto que és presentar un llibre en YouTube en 4 minuts o en 2 minuts, i feia aquesta presentació. N'hi ha gent que va fer tríptics, n'hi ha gent que va fer Kahoot, què més coses? N'hi ha una altra alumna que va fer un Padlet en tots els llibres que s'havia llegit la tutoria per a deixar-lo públicament i que qualsevol centre educatiu poguera llegir. I després n'hi havia una proposta en la segona part, una vegada ens havien explicat els llibres de què anava, que d'ahir destacaria, per exemple, un alumne que va comentar que ells havia llegit un llibre que ell pensava que era una persona moderna, que ell pensava que era una persona oberta, i s'havia donat compte que era un homòfob. I vull dir, això és un aprenentatge, el fet que una persona, vull dir, nosaltres en tenim clar, no? Que tenim l'homofòbia interioritzada, el masclisme, el no sé què, això ho sabem i per això que ho sabem intentem combatre-la, no? Però que t'ho digui una personeta jove després de fer aquesta lectura, doncs jo què sé, són coses que estan bé i sobretot que l'escolten a tres alumnes i l'alumnat d'altres cicles formatius que són més joves. Bé, quan entraven en la biblioteca tenien uns cartells, estos, que era famosa homofòbia, estaven exposats i tenien la possibilitat de llegir frases, perles que havien fet l'Eduardo Inda, la Paloma Zorrilla, el Quico Rivera, per tal d'identificar què és la homofòbia directament. Es quedaven, però no només l'alumnat, sinó el professorat també, perquè clar, això va fer un rebombori, la biblioteca estava tota decorada i passar tota la plana major, com si diguérem. I clar, se n'adonaven coses que donem per suposades o que estan... ostres, esto lo ha hecho, però que bestia, que no sé què. Pues sí, això passa. Tenien també los hitos LGTBI i vos parlo d'aquest material perquè és un material que tenim a l'abast en una pàgina web que és gratuït, que se pot descarregar i que, per lo que contava la companya que ha parlat abans, de generar materials que duren, que no sea arte efímero, no? Perquè si no te passes, com a coordinadora d'igualtat, te passes un any fent tasca, l'any següent una altra vegada. I això va generant un repositori de materials. En tenien també exposat les respostes per fer un argumentari de la resposta al PIN parental, no?
pues cuando te diuen los padres tienen derecho a elegir el tipo de educación que reciben sus hijos, bueno, pues ahí una recomanació a la legislació, que no sé què. Los contenidos de les xerres se les ocultan a los padres. Aquestes frases que moltes vegades heu escoltat o hem escoltat de l'alumno o l'alumna bonica que te diu, ja, Amèlia, però és que esto no sé què, i tu has de contestar. En este cas, ja no nosaltres com a docents, sinó els futurs i les futures integradores socials han de tindre també un repositori argumentatiu per quan estiguen en el seu puesto, en la seva faena. Perquè pot ser que no vagin a treballar en una associació LGTBI o en un punt no sé què, però és que no cal, perquè la diversitat està a tot arreu, aleshores han de tindre també aquests coneixements. I bueno, després n'hi havia més materials. Tot això el podeu trobar en la pàgina web ABCDL i n'hi ha un curs que començarà d'ací poc per al professorat. El curs és gratuït i el compromís és compartir els materials i jo, bueno, pues, diguem-lo així, pues, pense que ja estic fent la meva part del compromís, no?, de compartir els materials que n'hi ha. Ho dic perquè després tot això en l'aula és molt fàcil i molt... I després tenien jocs de taula, pues, el Quién vive aquí, que és d'infantil, el Tut y el juego de las familias, la superclase Misión salvar al mundo, humanoides, tren d'invasió i un Kahoot que farem ells. Per a finalitzar, volia comentar-vos que... Esto ja s'ha acabat, no? Sí. No, espera. El teu trac, no? Cancela. Volia comentar-vos, per a finalitzar, que a l'hora de dinar, ahir la gent no es menjava. De fet, teníem organitzat per a que passaren els grups ordenadament, perquè el centre on jo treballo és un centre molt ordenat i ha d'estar tot molt ordenat i jo soc molt ordenada també, com el centre vol. El que passa és que, clar, durant tot el matí la gent s'anava dient coses i anava contant, mira el que estan fent allà, no sé què... I venia gent, i venia gent, i venia gent. I tinguérem que reestructurar com estava això disposat. Aleshores, el que s'encarregar l'alumnat, de dir, bueno, pues això ho farem així, perquè ja van a ser professionals i ja ho saben fer. I el que feren és que finalment projectaren el Kahoot que havien elaborat i tota la gent que estava a la biblioteca estava jugant al Kahoot i no se volia anar ningú. I per a mi això va ser, per a mi i per a Lorena va ser la millor prova de que l'activitat havia funcionat. I la resta de companyes de l'equip pedagògic que van treballar també, perquè clar, això no es munta en un dia, això necessita lo de portar, plastificar les xapetes que va fer l'alumnat. Només ha pogut dur 3 perquè és que s'acabaven. I això, clar, això feien les xapes perquè els grups que venien se pogueren dur alguna cosa, no? També dins de lo que és la sensibilització de la campanya que estàvem fent, per dir-ho d'alguna manera. No res, moltes gràcies per escoltar-me. Si teniu algun dubte, o bé al correu, al telèfon o així, com vulgueu. Ara va ell, no va ell. No, simplement posa un fons de pantalla i ja està, vale? No, yo me quedé en aquella cadira, ¿eh? Pero el micre... El micro pasen cap allá. Es que la pobre ya cambia la cámara de puesto. Pero va... Perdón, me he quedat així mig. I simplement fico un fons de pantalla i ja ho tinc. Però no cal. A veure si queda molt xuti. Se veu molt pixelat? Bueno, me serveix. Bon dia! Estic una mica nerviós i no vaig a mentir-vos i les veritats per davant de tot. Així que jo no soc profe, jo me dedico de forma puntual al tema de la docència i estic molt al·lucinat del poderío i de les ponències que hi ha fins al moment, de veritat. O sigui, jo me dic Jordi, jo me definís com a marica rural, val? O sigui, sempre la meva carta de presentació és marica rural, perquè jo vinc de Benilloba, jo me dedico al bancal, me dedico al món forestal i visc d'això.
durant molt de temps vaig estar vivint a la gran ciutat perquè tots els mariquites tenien que anar a la ciutat a viure, no? Sempre ens han fet creure que si no te'n vas a la capital no pots ser marica o bollera o trans. I jo ho vaig fer i m'ho vaig creure. Vaig disfrutar molt la meva vida a València, vaig aprendre, em vaig empoderar i quan ja em vaig empoderar vaig dir què collons pinta jo així? O sigui, no és el meu lloc, no és la meva terra, no és la meva gent. Que més estime i segurament tornaré d'aquí breu altra vegada a València, però per motius professionals, laborals i sabent on vaig. En aquell moment vaig anar perquè m'obligaven a anar. O sigui, quan ja vaig fer tot aquest procés d'aprenentatge i de més, jo vaig decidir tornar a casa i vam decidir crear un col·lectiu. Val? O sigui, si la gent coneixeu aquestes comarques, les comarques centrals, l'Alcoià i el Comtat, estem enmig de tot. Estem a meitat camí de València, a meitat camí d'Alacant. Tenim un regalet que és Benidorm, que durant molt de temps ens ha donat aire al col·lectiu, perquè a Benidorm sí que podies anar, podies viure, podies expressar, podies ser tu dins d'aquell món en aquell moment històric, no? Actualment Benidorm és... Bueno, cadascú que li fiqui el nom que vulgui a Benidorm, val? O sigui, no vaig a ser jo qui definisca actualment què és Benidorm. Bueno, i va néixer el col·lectiu que és Mariola, perquè somos las Mari que os decimos hola. Val? I perquè a part és un col·lectiu molt de la terra, és un col·lectiu molt de la zona, i si coneixeu una miqueta aquesta realitat, la serra més bonica que tenim és la Mariola, cert i sabent jo que vinc de l'Aitana, però la més bonica és la Mariola, i a part ens venia molt bé, no? També és un nom de dona molt empoderat, molt fort, i aleshores nosaltres formem part del col·lectiu Mariola. I què faig jo així en aquesta jornada? Bueno, doncs perquè em van enganyar i aleshores vaig vindre. Però no, nosaltres en el col·lectiu Mariola fem moltes coses perquè hi ha molta feina a fer i sobretot perquè ens agrada. O sigui, el col·lectiu Mariola no som un col·lectiu que pretengam créixer com a locures, arribar a Madrid, arribar a València, no, nosaltres som un col·lectiu que creiem que la base són les cures, és cuidar-nos i és teixir xarxa, perquè si coneixeu un poc la realitat hi ha poblacions com Fageca, Famorca, Tollos, que viuen 30, 40 o 100 persones i aleshores per a nosaltres és molt més important arribar a cuidar-nos i voler-nos que estar representades en xarxes capitals que segurament no saben ni d'on soc i diuen que parles raro i dic, ja, carinyo, parles raro. Bueno, el col·lectiu Mariola va néixer per això, per la falta de la necessitat de tenir un referent i no tindre que fugir d'ací, i una de totes les patetes que tenim, perquè en tenim moltes de patetes, perquè al final la gent que forma el col·lectiu és la que forma els projectes, és el tema de l'educació. Creiem que és bàsic i fonamental. O sigui, jo vaig estar tota la vida al col·le de Benigueva. El col·le de Benigueva és un col·le comarcal que arreplega alumnat de totes les poblacions menudetes que hi ha allà, val? I a mi en la vida ningú mai m'havia vingut a explicar res. Sí que venien aquí entonces, si us recordeu, el cocodrilo del fluor, de les campanyes de renta les dents, o venia el típic infermer-infermeria de póntelo, pónselo, vale? Aquelles són les coses, aquests reductes que es queden i que hem arribat així, encara jo no sé com, però hem arribat així, per almenys les dents les tenim senceres com el cocodril aquell, i després del póntelo, pónselo, pues de vez en quan t'encontres sorpreses i pues bueno, al final la sexualitat és jugar, no? Ho dient abans, al final la sexualitat és viure i disfrutar-te-la. Ja la resta cadascú que ho faci com puga. Bueno, nosaltres tenim un projecte que és intervencions en les aules, i no simplement en les aules. A Benilloba hi ha un col·le, però jo actualment visc en el col·legi i allà no hi ha col·le. Allà hi ha una associació d'ames de casa, hi ha una associació de festers, hi ha una associació de caçadors. Aleshores també, els caçadors encara no hem anat, no sé jo per què, no hem anat. Però nosaltres també creiem que és molt important treballar així. O sigui, perquè està molt bé treballar en l'aula, perquè al final són les futures generacions que venen, però les mestresses de casa són les que tota la vida han portat endavant la casa. Són les que tota la vida han fet que el poble vagi avant i són les que construeixen el poble. Aleshores, també formen part de nosaltres, també formen part de la nostra realitat i tenim que conversar. Ja no explicar, ja no formar, sinó conversar. Perquè elles saben molt. O sigui, la tieta Maria i la tieta Consuelo, que tota la vida han viscut juntes perquè són fadrines, ara vine tu i explica-m'ho. O sigui, no, o sigui, tota la vida en el poble ha existit i ha estat ahí aquesta realitat. El que passa és que s'utilitzava altres noms, s'amagava d'altres formes i se construïa d'altres coses. Val? Nosaltres vam arribar a fer intervencions en l'aula una mica també perquè ens va saltar. O sigui, jo sí que havia fet intervencions en l'aula quan vivia a València i sí que tenia, i sempre m'ha agradat, val? Però el col·lectiu Mariola sempre haguérem volgut
perquè Alcoi també és una ciutat molt forta i és la nostra capital, o sigui, Alcoi és la nostra capital, perquè jo vinc de Benilloba, hi ha companys de la Torre, de Cocentaina, de Muro, de Tibi, de Banyeres, i aleshores sempre tens que buscar un punt de comunicació. I perquè així l'alcohol està més barat que en els altres pobles. Però nosaltres sempre havíem tingut l'espineta de tenir que donar el pas i tenim que començar a fer intervencions de l'aula, perquè creiem que això és un futur, és un camí, i moltes vegades, per desgràcia, i em sap mal dir-ho aquí, perquè sou més profes que no profes i segurament podeu pegar una palissa i explicar-me, però moltes vegades no s'arriba. Pegar no fem, No, però jo també ho comprenc, o sigui, moltes vegades no s'arriba a tot. O sigui, no tens prou hores, tens aules massificades, tens projectes que te'ls canvien tots els anys, tens 1000 coses i no sols tens la pateta de LGTBI, és que tens moltes patetes que tens que tratar, cuidar i tirar avant. O sigui, soc conscient que moltes vegades no se pot arribar perquè, jolines, perquè no som aquí superherois que podem en tot, no? Aleshores, Mariola volia col·laborar, ajudar i mostrar, o sigui, el que poguera. I ens va votar un cas d'un col·le que ens va telefonar i que era un cas, una situació d'urgència perquè havia hagut una agressió, perquè la situació en aquest cas era una mica complicada i perquè volien que algú entrara a l'aula i treballara. Nosaltres hem trobat diverses coses i en algunes estem més d'acord, altres no, i si voleu podem inclús parlar-ho. A nosaltres no ens agrada entrar a l'aula de forma directa quan hi ha una agressió, perquè sentim que la víctima l'estem victimitzant més. És que aquestes mariquitas, i a part jo en el meu caràcter, en la meva forma de ser, pues, soc un poc exagerat, estas mariquitas vienen aquí por Pepe, o estas mariquitas vienen aquí por Sonia, i la tornem a ficar en el centre, i la tornem a victimitzar i la tornem a fer sentir-se de... Tenim que actuar, sí. La tenim que ajudar, sí. Tenim que ajudar els agressors i fer explicar als agressors o agressores què està passant, sí. Però jo també entenc que al profe o a la personeta que ens telefona a dir mira, està passant això en l'aula, teniu que vindre. Clar que tenim que anar, però no em quidres avui perquè vaig la setmana que ve, perquè te faig un taller de 55 minuts que de normal són 40 minuts perquè mentre entren, s'assenten, parles i no parles, són menys temps, perquè hi ha un cas d'urgència. Això és una cosa que nosaltres ens hem adonat, o sigui, i vosaltres ho viviu en primera persona, no? Però a veure, que m'adelante. Hem fet tallers en primària que ens encanten, són una meravella els tallers en primària, és una cosa que ens enfrontava molt perquè ahir tens que canviar el llenguatge i tens que canviar la forma d'actuar amb la gent de primària. Amb l'ESO creiem que és un ninxo, no? O sigui, actualment és una zona que pots treballar molt bé i és quan moltes vegades comences a veure ja certes situacions de tal vez llego tarde, però estoy aquí i voy a trabajar i ho han nomenat molt bé, o sigui, cicles formatius, els adore. O sigui, aquí en Alcoi, en la zona de Batoi, hi ha cicles formatius d'integració social i són una meravella. O sigui, moltes vegades ixes tu aprenem més coses que en les quals has entrat a l'aula, perquè te peguen 3 voltes la gent jove. O sigui, jo farà actualment uns... No sé si arribarà a 10 anys, perquè si ho pense me veig major ja, però ja fa un temps que faig tallers i dels primers tallers que feia on explicar LGTB, que això sempre m'ha costat a mi molt dir-ho ràpid i molt seguit, LGTBI, o sigui, ara ja va... Fa 10 anys la gent no coneixia ni què era, i avui en dia te planten cara discutint-te, raonant-te què és la pansexualitat i jo soy queer i aquestes coses de dir vale, carinyo, si vols tu i jo després en el pati mos podem parlar de pansexualitat i queer perquè el resto de classe vaig a perdre-la. O sigui, però ha avançat moltíssim per a lo bo i per a lo roïn, perquè les xarxes socials són bones i són roïns, perquè hi ha molta desinformació en vez de formació, però jo sí que he notat el canvi en 10 anys, o sigui, bestial. Abans ho parlava d'una companya que aquí hi ha un centre hi ha un centre on vam anar a fer una intervenció i a l'alumne que tenia ensenyalat era l'hetero. Hi havia més lesbianes, bisexuals i gais i sols hi havia 2 heteros en l'aula i va ser... És que això quan jo era jove era impensable. Aleshores del taller ja no sabia si enfocar-lo cap a l'hetero, cuidado con, o si a població LGTBI tenim que respectar I el que vos comentava, experiències precioses i boniques fora del món educatiu. O sigui, la formació no reglada jo crec que també és clau, perquè te dona molt més peu a jugar, a treballar, a portar projectes en l'educació no reglada que en l'educació reglada que sempre aneu tant
a projecte, data. O sigui, jo, com soc extern al món educatiu, de normal aquestes coses les puc dir. I bueno, i quan van començar a fer aquests projectes d'intervencions de l'aules dins del col·lectiu Mariola, coses de la vida, jo encara em pregunto com, per què i qui va ser, des de Bromera me van telefonar i me varen dir que em coneixien, que sabien com treballava i què coses estava a fer i que volien que col·laborara amb ells. Clar, jo en aquell moment, mariquita de pueblo, que me toca una editorial com Bromera, és, perdona, a mi? O sigui, a mi Bromera, perquè en quidra i què volen de mi si jo estic en el poble, en les meves gallines, deixeu-me estar. I, bueno, y vaig dir que sí, perquè uno hemos venido a jugar y luego ya veremos el resultado. I Bromera fa, bueno, no sé si alguna vegada vos han telefonat, a banda de per a vendre-vos llibres i aquestes cosetes, o sigui, fan intervencions en l'aula i també me pareix una bona iniciativa. Ja no és el mariquita que viene aquí i te hace una charla de 55 minutos, sinó és al llarg d'uns mesos o del temps que considere, l'alumne se llegeix un llibre d'una temàtica. Per exemple, aquest és Triangles Roses, Silvestre Vilaplana, és la història del Dani que està eixint de l'armari, no? Però hi ha un fum de llibres. I després el que fa és una persona externa a l'equip docent, que moltes vegades, jo sí que ho he notat, moltes vegades és que tu no eres el profe, a tu te puc parlar d'una altra forma i puc utilitzar un altre to. I jo també, perquè jo no soc profe, aleshores jo entro al fang. O sigui, moltes vegades quan faig algun taller els profes me miren en plan, però què estàs dient? I dic, jo és que vinc, ho faig, i jo després me'n vaig, o sigui, jo després de replegar el cable i jo me'n vaig a casa, jo no me tinc que quedar ahí durant tot el curs. Aleshores, eixa picardia d'entrar al mateix nivell i formar part del mateix nivell d'alumnat, moltes vegades sí que ho puc fer, o sí que m'ho puc permetir, perquè jo imagino que el profe si baixa ahí, aleshores falta de respecte, o sigui, és diferent, no? Però jo sí que ho note, inclús sí que m'ha passat moltes vegades, ja sigui a través de Bromera o a través del col·lectiu, que venen molts alumnes i diuen, és que és la primera vegada que ens parlen així en l'aula. I després deixes al corredor i veus panels, veus coses, veus que en aquell centre se treballa, però moltes vegades molts alumnes o moltes alumnes o moltes personetes el que es volen és que es parles de tu, i que es pilles i que t'assentes i que parles el mateix llenguatge que estan parlant. I això que jo ja fa, bueno, jo tinc una edat ja, i moltes vegades me toca reactualitzar-me perquè me perc en el llenguatge que utilitzen, no? Però sí que noto molt el tema de, ostres, nosaltres en els tallers solem utilitzar, si no ens diuen res, que hi ha una situació específica, utilitzem l'estàndard. Comencem a preguntar si la classe és diversa o no és diversa i comencem a obrir una miqueta la reflexió de, ai, pues que si és diversa, pues jo no veig a ningú en cadira de rodes. Ai, pues si tots veu la que s'avecina, pues tampoc són tan diversos. I comences a preguntar les cosetes, ai, pues aneu totes les xiquetes en una coleta. I ara que ja ve el calor, ai, pues aneu tots els xics en pantalons curts, no sé, o sigui, fent 4 coses bàsiques bobes de trencagel, i després utilitzem el senyor Galleta, jo utilitzo el senyor Galleta, perquè és la galleta de rec, i aleshores a través d'ahir comencem a treballar tots els conceptes, i a partir d'ahir el taller moltes vegades és lliure, i són els mateixos alumnes qui el construeixen, perquè moltes vegades ens quedem ahir, i a partir d'ahir ja pots treballar moltes coses que ells mateixes van preguntant-te i van mostrant-te, i aleshores tu ja vas en conduir, o de normal sempre el següent pas és l'assajament en l'aula. I ahir veus molt. O sigui, dins del cachondeo que mostres en la prèvia, ahir és ja quan te canvia el xip, te fiques serio i no hi ha bromes. I sí que veus les típiques caretes de personetes plorant i joder, i t'agarra dins de dir, buah, jo és que després me'n vaig, però és que esta personeta va quedar-se així. I després el que fas és, mira, profe, en la tercera fila he vist el xiquet o la xiqueta que va de tal forma i estava plorant. O sigui, jo no sé si s'ha donat compte, si ho heu vist, no ho heu vist, però ahí passa alguna cosa. O sigui, ahí teniu que rascar, ahí hi ha un problema. O personetes que quan acaba el taller venen i te feliciten i diuen, és que vull saber més de vosaltres perquè tinc dubtes. I aleshores pilles al profe i dius, mira, és que hem vingut i m'han dit això, no sé si ho heu vist, si esteu treballant o no esteu treballant, però hi ha alguna cosa que teniu que rascar. I algunes vegades te'n vas molt content a casa, altres vegades te'n vas plorant com una magdalena i arribes a casa fet pols, perquè al final també t'obris. O sigui, el que comentava abans Concha, que no sé, per ahí, o sigui, a nosaltres també ens agraeixen moltíssim que es contes de la teua aventura. O
sigui, com vas eixir de l'armari, com va ser el teu pas per l'institut, com estàs integrant en el món laboral, sent el que eres, i per almenys en el meu cas ja em vegeu, o sigui, bueno, tens molta merda, tens motxilles molt grans a la teva esquena, però de normal sempre en l'aula sempre intentem buscar la part positiva. O sigui, hi ha una frase que l'odie, que de esto se pasa, però també tens que saber com passes, no? I en quines condicions arribes a passar. Però sí, o sigui, a nosaltres ens agraeixen moltíssim que la gent que anem formem part del col·lectiu i que es contem en primera persona com estem vivint i què estem fent. I cosetes que trobem molt a faltar són el tema de projectes anuals. Sí que hi ha centres que sí que ho treballen, sí que hi ha centres que quan eixes al corredor sí que veus moltes coses que dius, hòstia, que guai, que currao, i xapó. Simplement aquest taller ha sigut una cosa de reforçar i una cosa de bueno, sempre va bé que una persona externa al centre acudisca i pugui ajudar. Però hi falta de temps. O sigui, hi ha centres que no treballen res, hi ha centres que és una activitat que la tenen que tenir en el currículum i que es toca que vingues, i tu dius, ja, però jo en 55 minuts a un quart de l'ESO que ve del pati, que vaig a contar-los en 55 minuts? O sigui, jo puc fer-te ahir un batiburrillo d'idees vàries que per lo menos que quan tu isques de l'àuia se'n recorden de no voy a pegar a nadie i que per lo menos la cosa se solucione, però moltes vegades és... Però bueno, nosaltres sempre, i és una cosa que jo he après perquè moltes vegades eixia molt frustrat dels centres educatius, és si almenys una careta en l'aula ha mostrat una mínima de sentiment o de connexió, ja ha valgut la pena. O sigui, perquè sé que aquesta personeta el dia de demà podrà tenir un poc més de força i podrà tirar avant. Que després te vas a quedar rabiat perquè els 20 que hi havia en el fons de los malotes s'han cagat en tu, sí, però per almenys saps que 3 personetes no van a passar-ho mal. I l'altra cosa que m'ho sorprèn molt és el tema de... M'imagino que esto es un espacio seguro y que la gran mayoría de vosaltres, si esteu així, és perquè hi ha un interès, però la típica pregunta del profe de «Jo me'n puc anar del taller?» és «Perdona?» O sea, primer que tot és, o sea, jo no soc responsable legal de ningún grupo, de ningún centre educatiu, o sea, per imperatiu legal jo no puc quedar-me soles en ells. I segona és, estàs dient-me molt de lo que vaig a trobar-me després. O sea, si la teva pregunta és, me'n puc anar? Ja no és, vols que em quede, serà més còmode que em quede, que no, que tal, i dic, bueno, també depèn de, tu coneixes a l'alumnat, si saps que són, en tot el carinyo i en tot el respecte, però si són uns goriles, a mi cuerpo escombro, se me mengen, aleshores queda't. Però si no, queda't, o sea, a mi sempre m'agrada que es queden, perquè també forma part de l'aprenentatge i a part, com a professor o professora, pots veure com van reaccionant, com actuen i què estan fent. No m'agrada, i en tot el carinyo, que es fiquen en primera fila i tal, sinó que te quedes en un segon plano, te quedes més apartat, vas veient, vas controlant, i al final saps també el que estàs trobant dins de la teua aula, que tampoc és la meua, és la teua. I ja està. I superencantats de que ens continueu telefonant, de que continuem treballant i que queda molt de camí per fer, de veritat. O sigui, i els xavals i les xavales van molt ràpid, molt ràpid. I això en part a mi m'agrada molt. Jo que vinc d'una zona rural i de més, la rapidesa aquesta també està arribant. O sigui, així que moltes gràcies per la feina que feu, de veritat. O sigui, xapó. Voleu fer alguna pregunta al company? M'han insultat en l'aula? Sí, més d'una vez. Sí, més d'una vegada. O sigui, he tingut inclús alumnes que s'han alçat i m'han dit el mal que tenia que morir-me y en todo el cariño pues les he echado de clase como si fuera profe y ya está. Sí. Bueno. Bé, ara anem a donar pas al següent company. Ell és Esteve Juan Ramon, docent format en Filologia Catalana per la Universitat de València. Va treballar en Política Lingüística de la Conselleria d'Educació i actualment és director de l'Escola de Formació de Persones Adultes d'IBI. Esteve és un referent LGTBI i la seva visibilitat serveix de model de normalització de les diferents orientacions sexuals al món educatiu.
També assenyalar que ell i el seu home són pares d'una xiqueta i ara espereu que m'he d'anar a un altre puesto. Bé, si n'hi ha alguna cosa que no és correcta, tu rectifiques. Fou interí 3 anys a Catalunya, 2005 aprovar les oposicions amb dos territoris i decidís quedar-se al País Valencià. Va treballar 10 anys com a professor associat a la Universitat de Magisteri i això ja ho ha dit, és pare d'una xiqueta de 3 anys i el passat 8 d'abril es va casar a la seva parella. És profe d'àmbit lingüístic i ha vingut a contar-nos les seues experiències. Bé, soc Esteve Juan, com ha dit la companya, i certament soc el director actualment de l'Escola d'Adults del Centre de Formació de Persones Adultes Joan Lluís Vives d'Ibi. I primer voldria agrair a l'Oles i a la companya Laura i a Comissions Obreres l'oportunitat de poder vindre ací i parlar de la meva experiència, perquè pense que és una plataforma d'això de projecció per a que futurs companys o els companys que estem ací ara mateix entenguem per què la companya diu que puc arribar a ser un referent o no dins d'un centre escolar. A veure, la qüestió és que jo soc gay des que vaig néixer, això per sort o per desgràcia nostra, i sempre on he estat he intentat ser jo, he tingut molta sort, perquè jo pense que un reforç molt positiu així des de ma casa, des del meu entorn, i aleshores, doncs això, referent. La qüestió és que justificar un poc per què estic ací, com he dit, per a ser com un altaveu, no? Poder parlar de la meva experiència i d'alguna manera aconseguir la reparació que el sistema, des que duc 20 i pico anys treballant com a docent, no dona lloc a que succeïsca. La qüestió és que parle d'algunes situacions, començaré introduint algunes situacions que he viscut en els meus 20 i pocs anys de carrera docent, en què això, m'he sentit molt malament, però no vull reflexar-ho des de la negativitat, sinó des de l'experiència. Vull dir, això m'ha fet més fort, això m'ha fet avançar, m'ha fet aprendre i m'ha fet trobar-me en el lloc en el que estic i que avui en dia lluite perquè no només l'alumnat, companys, no hagin de passar per situacions que no hauríem de passar ninguna persona. Recorde els primers anys d'interí a Catalunya que les companyes del departament dir-me que per favor que no diguera que era homosexual, que no ho diguera ni al claustre ni a les famílies ni als companys, perquè clar, tienes que entender o has d'entendre que treballem amb adolescents. També recorde el primer any de funcionari de carrera, sí, a la ciutat de València, a un institut de secundària prou conegut, prou cèntric, en el que una companya del Departament de Filosofia, en el plafó de la sala de professorat, va posar els 6 passos per a, atentament o directament al Departament de Valencià, perquè jo soc profe de Valencià, els 6 passos per a curar-se de l'homosexualitat. Són aquests dardos que dius, pam! I aquestes coses fan que, que en la vida uno vagi aprenent i ara en el lloc en el que els trobes intentes que això no succeïsca. Sobretot, crear, basant-nos en la normativa, que m'ha avançat moltíssim, i crear protocols per a això, que la gent que sofrisca, que li passen aquestes injustícies, sàpia on agafar-se, o sigui, que no siga ignorant, que no siga innocent, que no el pille com a mi en 29 anys i calles i tires endavant i el refugies en la gent que t'estima, i que és moltíssima, perquè hi ha moltíssima gent que en l'administració pública, jo parlo des de la meva posició, ha estat al meu costat i això, que no és des d'un punt de vista negatiu, però crec que aquestes coses s'han de saber. I sobretot la reparació. Jo incidís molt en això, perquè això són coses que jo tinc i que moltes vegades en el dia a dia ixen, vull dir, jo, per exemple, com a director hem hagut de refer el Pla d'Igualtat i Convivència, que ara després us explicaré un poquet com l'hem fet, amb ajuda del curs del Cefire, que estic encantadíssim perquè vaig aprendre un muntó. Recordo la sessió de l'AMDA que em va fascinar i tornant al tema, la qüestió és que que m'has fet riure, que patir aquestes coses no hauríem
de patir-les, evidentment, i sobretot haurien de tindre un protocol, normativa, que ens ajude a que si ens passa una cosa d'aixes, puguem superar-la. No només parlant de cara a l'alumnat, que és molt important, sinó també de cara als companys, que en el meu cas, ja vos dic, jo recordo els meus anys en política lingüística, un altre, arribar a la faena, les companyes minifaldes, tirants, arribar jo en una samarreta sense mànigues, una samarreta d'una marca famosa d'aquell moment, i dir-me, no, vés-te'n a casa que no vas vestit com hauria d'anar un home. I dir, hola, sí, i aquestes coses calles perquè no hi havia normativa, no hi havia on aferrar-te, o no hi havia... Però aquestes coses el fan, pues això, pues dir que no, que això han de fer el canvi i han de tirar endavant, i tot això fa que jo avui siga la persona que sóc. I evidentment un professor sabeu que som un model de referència o un referent, o almenys jo així ho he vist, perquè per a mi és un estil de vida, a mi m'encanta la meva feina, de veres jo no em veig en un altre lloc professional, i clar, jo quan m'alce pel matí ja sé quina roba vaig a posar-me per a que els meus alumnes em vegin bé, ja sé què vaig a explicar, quins exemples vaig a buscar, tal, perquè vos dic, per a mi és com un estil de vida. Bé, l'escola d'adults on treballo, que és la DIBI, que estic encantat de la vida, és una escola gran i xicoteta al mateix temps. És una escola municipal i de la Generalitat. Som molt versàtils, no? Som molt mixts en molts aspectes, perquè abans de la pandèmia vam arribar a ser 700 i pico alumnes, l'alumnat va ser de 700 i pico, i ara, després de la pandèmia, per exemple, enguany en som 570. Som 4 profes municipals i 7 profes de la Generalitat. No sé si sabeu com funcionen les escoles d'adults. Les escoles d'adults són centres per a persones majors de 18 anys, majors d'edat, que treballen per programes. En la meva, per exemple, podeu veure que tenim... No es veu molt bé perquè això ho he tret... Bueno, està a la pàgina web, podeu entrar i mirar-ho en un moment donat, però que això, fem ensenyament reglat, que és on entrem primer i principalment el professorat de la Generalitat, que és per a l'obtenció del graduat en educació secundària, l'educació obligatòria. Després tenim preparació d'accés a la universitat, majors de 25 i 45 anys, tenim, dins del programa E tenim tallers d'anglès, de llengües, enguany comencem italià perquè francès se'ns ha jubilat la mestra, i tenim l'Escola Oficial d'Idiomes d'IBI que està ahí furtant-nos un poc. Començarem italià, també tenim informàtica, tenim 3 nivells diferents, 3 grups, vull dir, tenim molta oferta educativa, que m'he deixat espanyol per a estrangers, també tenim ensenyament reglat de primer cicle, tenim alfabetització, tenim, ja ho diré, base, que és la gent que tenim així més major, que ve, porta 30 anys en el centre, i és l'ànima de l'escola. Les persones més majors per a mi són els que ens donen un poc el motor, perquè ens fan veure la realitat de la vida, no només de la gent gran, sinó de la gent que ve per darrere, que si no incidim nosaltres com a profes no hi ha canvi. El canvi social, el canvi de mentalitat s'ha de fer, hem de començar per el canvi de mentalitat per a poder fer el canvi social. Després tenim el programa J, dins del programa J tenim els tallers de costura, de tall i confecció, de patronatge. Bé, cada programa té el seu alumnat, tots són majors d'edat. En la reglada, fins i tot en algun moment donat, si ha vingut, com ara tenim ucraïnesos, o si ha vingut algun alumne que treballa ja de 7 anys, o en una situació més delicada, els agafem igual. Jo, al contrari, no dic a ningú que no. Som un centre comarcal perquè, tot i que Ibi té 23.000, 24.000 habitants, no deixa de ser un poble gran, però que també arribem a Onil, Castalla, un poc el que és la Foia de Castalla, i Tibi. Tenim alumnat de tota la contorna. El perfil de l'alumnat, majors d'edat, però depèn molt de taller J, el tall, confecció, costura, informàtica tampoc canvia tant, però sí la reglada. L'alumnat que tenim de la reglada és alumnat en unes característiques prou especials. És gent no fora del sistema, sinó fora del sistema. És gent que són persones encantadoríssimes que necessiten un poquet d'estima per
per a després donar-te la satisfacció més gran, que és la de ser docent. Això, és gent que no ni ha cabut en PQPIs, ni ha cabut en diversitats, ni ha cabut en res, i s'ha vist un poc, pues això, el que jo dic, fora de fora. Jo tinc companys que parlen de segones oportunitats. Això jo crec que tot el món es mereix totes les oportunitats que calguen, ni segones, ni terceres, ni quintes. I aleshores és un alumnat un poc especial, val? En el sentit, això, pues, que està en una situació prou desfavorida a nivell personal, per la situació econòmica en què puga trobar, familiar, etc., i que intentem que en l'escola trobi un lloc de socialització en el que reprenga un poc el camí d'això, de sentir-se formant un poc part del sistema. Recordem que el graduat en educació secundària és el mínim del mínim del mínim. Avui en dia, fins i tot, si no tens l'ESO, el títol de l'ESO, no pots ni apuntar-te al labor, a l'atur. Aleshores, sí que és cert que, tenint en compte aquesta diversitat tan gran que tenim d'alumnat, la gent que ve als tallers d'anglès o als tallers de llengües, espanyol per a estrangers, es feu una idea, no? Normalment és gent que ha vingut d'un altre país, d'un altre lloc del món, a treballar, a buscar-se la vida i necessita aprendre la llengua. La gent dels tallers és gent que professionalment té la seva feina, té la seva vida, tots els dies va al seu lloc de treball i no li interessa anar a una escola oficial d'idiomes perquè no li interessa un títol, sinó que el que vol és aprendre una segona llengua i a més socialitzar, perquè això es veu molt clar, no és el mateix vindre a una escola d'adults que anar a una escola oficial d'idiomes. I després tenim els d'informàtica i com dia, les de taller, que la majoria són dones. Sí, el primer home que va anar al taller de costura vaig ser jo fa 5 anys que vaig entrar al col·le nou, i jo, la meva parella i jo no tenim un cos que dins dels cànons de les tendes de l'Springfield, totes aquestes coses, no vull fer publicitat ni ens vinga bé la roba, i sempre havíem d'estar, que m'entren els baixos dels pantalons. Víctor és una persona molt alta i necessita sempre que li entren els... Dic, jo vull aprendre, ho vaig fer per necessitat, vull dir, a més, super a gust. Vaig anar un any vaig ser la primera persona que va estar en el taller de costura del col·le, perquè la resta de companyes eren dones, així però no ho dic en ningú mal sentit, al contrari, jo he encantat de la vida, de més edat, que s'estranyaven, ai, i tu, tal, i clar, i damunt no és que era, perquè era cap d'estudis, el primer any que vaig arribar al col·le, no, és que és profe del centre d'esquemes, ai, i el jefe d'estudios viene aquí a... Pues sí, la veritat és que sí. Si us feu una idea de la tipologia, problemes de convivència, pocs, problemes de comportament, pocs. Hi ha poc a on agarrar-nos en el sentit d'això, del conflicte o de viure... Evidentment, els 3 anys que vaig ser cap d'estudis, la gent ja em va conèixer, he acabat sent el director, vaig fer el projecte de direcció, he aconseguit, dins del projecte de direcció m'agradaria que fos el Centre de Formació de Persones Adultes un referent cultural no només per a la localitat, sinó per a la zona, perquè sí que és cert que és una zona molt industrial i a nivell cultural, vull dir, jo sempre ho dic, són molt germànics, són molt a toc de pito, a toc de fàbrica, no? A la 1 es dina, a les 2 s'entra a treballar, i en hivern sobretot, a les 6 de la vesprada, la gent no hi ha ni cines, el més prop està o bé baixar a Sant Vicent o vindre així al Coll, aleshores voldria anar més enllà del que és els diferents programes, centrar-nos en el que s'ensenya els continguts de cada un dels programes, sinó fer com un referent cultural, no? I enguany hem fet un projecte amb la presó de Villena, per exemple, hem portat llibres a les dones de la presó de Villena per a elles i per als fills, projecte xulíssim, celebrant el Dia de la Dona, es va facilitar això. Intenta fer coses que s'enisquen per arribar al màxim de gent, i amb aquesta intenció d'obrir, no? D'apertura, d'això, el canvi de mentalitat, com deia abans. No obstant tot això, jo
m'he ficat molt en el cap que les persones del meu centre, si tenen algun problema o alguna cosa no els va, espero que busqui ara la carpeta, que tinguin on atendre's, com deia abans, a nivell de normativa. La qüestió és que fins al moment en el meu centre sí, pla d'igualtat i convivència, pla de convivència es deia abans, quan encara no es deia ni d'igualtat. Tenien un pla de feia el temps que feia, com que no hi ha problemes ni de comportament, ni d'actitud, ni de... Així aparentment, després, en el moment en què hi hagi alguna cosa ja incidirem, però que no és com un centre de secundària en el que trobes en aquestes situacions. I després resulta que el director és, com ha dit el company, mariquita o marica, o com vulguis dir, aleshores la gent es talla molt si hi ha algun... La veritat és que a mi mai m'ha arribat, no puc dir, estaria mentint si diguera que m'he sentit discriminat, si he sentit, no jo, els meus companys o fins i tot l'alumnat. L'alumnat que ha vingut sí que ens hem donat, que d'això ja s'encarreguen en el pla d'acció tutorial i ens encarreguem, sí que ens hem trobat alumnat que venia cremadíssim de la secundària perquè l'havien fet bullying, perquè alumnat que la seva orientació sexual no necessitem saber-la, només sabem que això, que és una persona que ha patit molt en un centre, diguem, ordinari, el nostre també és ordinari, però... I aleshores sí que hem hagut de... Això, a més, ve molt bé que el director, si entres un poquet a parlar en ell com a tutor, o perquè jo també soc director però també soc tutor, i ha dit que som una escola amb molt d'alumnat i professorat en som poc. Sí que després ho agraïs, sí que ell diu, ostres, és que tu eres diferent, és que tu parles clar, és que en tu em sent estimat o en tu he vist la possibilitat d'això, d'entendre que és possible ser gai i ser feliç, perquè això a vegades es desvirtua un poc. El temps. Val. Només vull que ensenyar-vos un poquet... Mireu, vam fer un diagnòstic, només vos ensenyaré en què he incidit pel que fa... el que ens interessa un poc avui, i era... Pues això, en principi, abans de confeccionar el pla d'igualtat i convivència com a tal, pues, diagnosticar, no? A veure que proposar a la coordinació amb la coordinadora de formació tallers o cursos o formació sobre educació afectiva i sexual, perquè sí que m'he donat sí que he vist, sí que ens hem trobat en el centre amb companys que gènere femení i masculí, i s'ha acabat. I clar, i quan veus aquestes coses intentes sempre que això no... Iniciatives de caràcter participatiu que involucren tota la comunitat educativa, sobre la sensibilització... Ai, que me n'he passat... Bueno, el que intentava ensenyar-vos és que no va, no sé què passa... Es que la rueda no va bien. Si aquí. aprietas... exactamente, pilla de ahí, Sí. baja. Val. Tallers d'educació afectivo-sexual, sensibilització... Tot això per a confeccionar el que... Un poc... Només vaig a llegir-vos una part només perquè no vull donar-vos massa tabarra. I... Val. Llegir-vos que això, que evidentment el pla d'igualtat i convivència ha d'anar en sintonia amb el projecte educatiu de centre. I en el nostre centre treballem per al desenvolupament d'un ensenyament plural, científic, no confessional, de qualitat, obert, participatiu, respectuós, amb el medi ambient i amb qualsevol tipus d'ideologia política, opció religiosa moral, no discriminació, igualitari, coeducatiu, i que fomenta el valencià, que perseguís el reconeixement i la inclusió de les dones, la producció cultural i científica. Ja vos he dit, és un poc l'esquema o la columna vertebral del que és el nostre projecte educatiu de centre, com treballem en el centre, i també m'agradaria molt que vegéreu que la mediació és molt important dins del nostre pla d'igualtat i convivència, perquè el que intentem no només és formar una formació integral per a la interacció i la responsabilitat davant del conflicte, la prevenció de la violència i la promoció de la concòrdia, la intervenció, sinó la reparació de danys i la reconciliació interpersonal que considera l'aprenentatge a partir dels errors propis. Perquè això jo estic convençudíssim que no farà que jo, quan he començat ara, estic més tranquil, nerviós, no m'emocione com m'he emocionat quan
recordant o parlant d'aquestes situacions, d'aquestes coses que d'això, que en la vida hem hagut de patir. A mi em fa molta gràcia quan veig a la ministra d'Igualtat i Convivència que sempre diu «Seguro que alguna mujer ha sufrido». Jo penso, alguna, estic convençudíssim que el 99% com les dones, els gais o les persones que no entrem o formem part dins del que és el gran de la societat, no sé. I bé, en principi, volia dir moltes coses, però tampoc vull que es faci massa pesat i ahí està tot, no? Si voleu saber alguna cosa o... Estàs plorant, no estaràs plorant un dia. No, plorar no, això mai. Val, ja està. ¿Alguna pregunta para la taula, de así, de casa? Hay gente en casa, sí. Bien, pues ya está. Què va? Res, que ves que la gent no s'anima a parlar, però jo vos faria 90 preguntes i moltes... assenyalar moltes coses de les que doncs me limitaré a dir una de les coses que més m'ha cridat l'atenció de cada una de les intervencions i ja està. M'ha paregut molt interessant que tant Amèlia com Esteve, que esteu tractant en alumnat adult o quasi, perquè moltes vegades ens fixem en el que poden ser l'educació en diversitat de les primeres etapes educatives, no? Però, claro, és que tu, Esteve, has dit que, clar, ahir van una sèrie de població que va no sé quants anys a l'escola i que tenen aquesta formació contínua, podríem dir, al llarg de la vida, però a lo millor no en aquestes qüestions. I la veritat és que considero que això és una cosa que m'ha agradat de les intervencions perquè moltes vegades tenim més inèrcia a parlar de lo que són projectes en primària i en secundària també, però sobretot en les etapes més baixes, no? I m'ha agradat sentir aquestes experiències, no? I Jordi, m'ha encantat lo de la ruralícia teua. M'ha encantat perquè ha arribat un moment que, a més de dir que tu eres marica rural, a mi m'has transmès un amor a la terra que m'ha emocionat. També volia dir-lo, no? No plores, eh? M'emociona poc. Sí, és de veres, o és que no ho heu notat? Un amor a la terra en nom així genèric i un amor a la terra. Perquè tu has nomenat el bancal. Però és que això és un altre armari que moltes de nosaltres tenim que tornar a superar. Pues bueno. O sigui, moltes vegades a mi com a marica me pregunten i què fas al teu poble, de què vius? I com que de què visc? O sigui, ja voldríeu moltes de vosaltres haver passat una pandèmia com la que ha passat jo al meu poble. Però sí, estem treballant en això, estamos trabajando en ello. Pues sí. I una altra cosa que m'ha agradat de la intervenció d'Amèlia dels llibres de Castelló. Jo visc a Castelló, ja no diu més. La paraula reparació que has utilitzat tu, Esteve, també m'ha mogut ahí coses. I m'ha preocupat que com a sindicat que se dedica al professorat, no? Que comentares el fet que tenim gent en el sistema que mira cap a un altre costat i diu jo no puc anar del taller. Això m'ha preocupat. Però és que estic segur que teniu companys i companyes als departaments. Sí. O sigui, la qüestió és que jo més trobo que jo soc l'extrem, però... Per això me preocupa, perquè sé que està. Sí. Entonces, pues bueno, això ja va. Ara que has dit això de Castelló, jo també soc de Castelló. No soc molt rural, però soc de Castelló. La gent va missir al carrer quan lo dels llibres. No era com la guerra d'Iraq, però va haver molta gent al carrer dient que aquests llibres havien de tornar als centres educatius.
i bueno, Vero, que era la regidora en aquell moment, jo l'he vist a plorar al carrer del suport que tenia i de... Bueno, va ser molt desagradable. Sí, jo volia comentar arran d'això que a banda de ser una activitat, un projecte per a l'alumnat en el centre de sensibilització, també han acompanyat d'un correu electrònic a tot el claustre, perquè com bé dieu, hi ha companys i companyes que no volen estar dins de l'aula. Bueno, doncs això és una realitat, però si envies un correu electrònic a tot el claustre dient què dia se commemora aquest dia, per què ho fas, i sobretot mostres la part més amable, perquè el que volem és tindre relacions amables els uns els altres perquè estem convivint, i fas aquesta xicoteta senyalització i a més dos cosetes, la guia dels nostres cossos, els nostres drets, abraçar la diversitat i no sé què, no sé quants, ja estàs afavorint que aquesta persona, encara que se vulgui anar, pot ser que no llisca el correu, però de vegades entra millor per aquesta banda que no per una altra. Jo, ho torno a dir, jo agraïs moltíssim l'oportunitat de poder contar o poder dir el que estem dient avui així, almenys pel que fa a la meva experiència, perquè crec que és necessari. Jo, una companya em va dir en seguida, però què té que veure que sigues directora, que sigues gay? Dic, clar, tu això no ho veus? Dic, però jo sí. Dic, això forma part de la meva manera de viure, d'expressar-me, de viure de cara als demés, dic, i és necessari poder expressar o poder explicar aquestes coses que estem fent ara sí, perquè la gent entenga que si es fan plans d'igualtat i convivència, si hi ha un protocol per a poder enfrontar-nos a aquestes injustícies, que és per alguna raó, per algun motiu. Però és que a més qui no vulga que s'aguante, vull dir... Molt bé, no que se'n vagi, no que s'aguante. M'ha agradat molt això. Jo recordo que el cap del departament li vaig contar per veure si per departament de turisme trobava algun tipus de... I me va dir, uy, y lo hará sin cobrar y todo, dic, pues no voy a cobrar, però sí que vaig tenir la sort de comptar amb un equip educatiu que estava molt per la labor d'ajudar i sobretot l'alumnat, és que és una realitat i està ahí i creix i cada vegada integren més i cada vegada se fan més manifestos, és que s'han d'aguantar, que fas en el que vull, doncs te'n vas a fer un cafè, no? Això ho faig. Jo, Esteve, mira, volia agrair-te la teva intervenció perquè m'han encantat totes, per suposar, però volia comentar. Jo, per exemple, la meva experiència quan vaig treballar en l'escola de les persones adultes és que moltes d'elles, de les persones que anaven a alfabetitzar-se, se barallaven entre elles. No, gamberres. Se barallaven i tenies que mediar, perquè dintre del seu bagatge i dintre de les seues experiències hi havia coses que no podien entendre i com no es podien entendre no les respectaven. I aleshores era dolent per persones que tenien una discapacitat o persones que tal, i apel·laven a termes molt ofensius, rebutjaven models socials que elles no entenien, dic elles perquè era la major part eren dones, per suposa també, i havia de fer molta força per fer com quotidià i visible que hi havia una realitat més enllà del que elles havien viscut i del que elles experimentaven en el dia a dia, perquè també és cert que al ser un reducte no, al ser esta generació, no, la que estava rebent la formació, pues, tenien un estil de vida com havien pogut tindre. I aleshores per a elles era una via d'escape poder vindre a les classes, però també per a mi era una lluita perquè tenia que estar ahí dient los que no s'enfadeu en mi, que has tal, mira, no sé què, aquesta xiqueta també tenia una edat molt menor que ara i no m'hi prenien en sèrio, però tenia que anar un poc en contra de que se me posaven ahí... Saps què passa? Que almenys la meva experiència com que s'autoregula. En el moment en el que n'hi ha algú, com no en són, per sort no en són molts els que la resta de companys no, me diuen no, així has de portar-te tal, també tenim conveniat, que no n'hi ha conveni ni res, amb benestar social de l'Ajuntament i molta gent que està en benestar social, que saps que tenen alguna ajuda, des del mateix ens les envien. Aleshores això com que fa un poc
Clar, si jo els dic, si no teniu cabuda, si no es porteu... Si no hi ha una situació de poder treballar, clar, els convidem a que això no ha passat mai, també és cert que si en algun moment ha hagut alguna persona, com tu dius, que ve en una actitud, però sobretot perquè venen, des de la meva experiència, des del que jo he vist, perquè la situació que ells han viscut en un institut de secundària no ha sigut molt, però jo no estic dient res, no estic ficant-me amb els companys de secundària, vull dir que han viscut una experiència no gens positiva per a ells, i venen un poc en eixa. Però després, al mes, 2 mesos, 3 mesos, quan veuen que funcionem d'una manera diferent, és cert, el que tu dius és cert, que sí que hi ha gent que ve obligada, i enguany, per exemple, quan va començar el curs vam haver d'encetar el protocol del suïcidi, per evitar el suïcidi, per això, perquè en concret una persona va vindre que estava molt desesperada, tal, i els companys, els mateixos companys de la classe, van mediar, i la cosa es va reconduir i molt bé. Jo ho agraïs perquè verdaderament per al col·lectiu i moltes vegades per al col·lectiu trans, el fet que les seues iaies o els seus iaios o les persones més majors de la casa, que ja tenen uns esquemes i uns estereotips, no sé dir, moltes voltes ho verbalitzen. Jo és que vull que la meva iaia m'estime, vull que m'apreci com soc. Pense que també tinguem un camp obert molt important d'aquesta visibilitat de cara a que totes les persones vegin quotidià, normal no vaig a dir-ho perquè és que és evidentment és normal, però sí quotidià que la diversitat existeix i que és estimable. Jo no em considero ni bandera ni estandard ni ninguna història d'aixes a veure, jo sóc jo i la meva manera de ser és les meves circumstàncies, i si és cert, jo no vaig publicant ni dient ni en quin gite ni en quin no gite, perquè la meva vida privada és la meva vida privada, però sí que és cert que a la mínima que tinc oportunitat jo ho deixo caure, i va ser arribar i al segon o tercer dia parlar del meu, en aquell moment era el meu nòvio, la meva parella, i la gent major sobretot, que ara em venen al cap Rosario, Juan, això, què has dit, què no sé quanto, i ara... I és necessari, Molt bé, moltíssimes gràcies. També m'ha recordat quan has dit lo del director i ell, moltes vegades, clar, que eres gay no pots fer moltíssimes coses. A mi m'agrada molt un jovenet que va ser campió olímpic i va dir, soc gay i soc campió olímpic. A mi m'emociona moltíssim que ho digueres d'aquesta manera. Vale.